Benvinguts i benvingudes a aquest webinar que s'emmarca dintre de la Setmana Internacional dels Arxius que organitzem des de l'Arxiu General de la Diputació i la Xarxa d'Arxius Municipals de la Diputació de Barcelona, a l'Oficina de Patrimoni Cultural, com ja sabeu la majoria. El tema que tractarem serà sobre el patrimoni audiovisual dels arxius, amb una conversa entre David González Ruiz i en Jaume Zamora, que és el cap de la unitat de la xarxa d'arxius municipals, i farem un seguiment del xat que el portarà la Patrícia Eslava. La valoració final i el tancament serà càrrec d'en Jordi Vilamala, que és el cap de l'Arxiu General de la Diputació de Barcelona. En relació amb aquest tema, se'ns plantegen moltes qüestions, com per exemple, com podem preservar els documents audiovisuals que conservem del passat, com podem afrontar el present i el futur de les noves tecnologies que es van succeint de manera accelerada i contínua amb la gran quantitat de documents audiovisuals que anem generant. Per parlar d'aquestes qüestions, comptem amb la presència d'en David González Ruiz, que treballa com a tècnic d'arxius a la secció d'imatge i so de l'Arxiu Històric de Sabadell. En David González és doctor en Història de l'Art, amb la tesi Història de la fotografia a Sabadell dels orígens a 1936 i llicenciat en documentació per la Universitat Autònoma de Barcelona. També és llicenciat en Història i màster en gestió de continguts digitals per la Universitat de Barcelona. És autor de diversos articles sobre la història de la fotografia a Sabadell i la preservació digital. En el camp dels documents audiovisuals, ha col·laborat en publicacions periòdiques i congressos com la revista Lligall, la revista espanyola de documentació científica, la DADA, la Universitat Nacional Autònoma de Mèxic o les jornades Antoni Barés, avaluant els formats de vídeo digital per a la preservació a llarg termini i explicant l'estat dels arxius de les televisions locals a Catalunya. Entre el 2014 i el 2019 va formar part del grup de treball de la Comissió Nacional d'Accés, Avaluació i Tria de Documents, que va elaborar unes taules d'avaluació i tria de documents de la televisió local, que és un document pioner a nivell mundial. I aquest any ha estat un dels comissaris de l'exposició que trobareu al Museu Marítim de Barcelona, titulada Promolis, fotografia pictorialista de Joaquim Pla Giannini, i també és l'autor del llibre Sabadell desaparegut, publicat per l'editorial F2. Com a qüestions pràctiques, us demanem que totes les preguntes que tingueu les feu via xat i les resoldrem al final. La durada aproximada serà d'uns 35-40 minuts i, si us sembla bé, comencem i dono la paraula a en Jaume Zamora i en David. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Bon dia, David. Bé, per entrar en matèria, una primera pregunta seria: què entenem per patrimoni audiovisual? Bon dia a tothom. Bé, primer de tot, donar les gràcies a la Diputació de Barcelona per convidar-me en aquest acte i tindre l'oportunitat de participar en aquest webinar. I també saludar totes les persones que s'hagin connectat i que ens estan seguint. Llavors, responent a la pregunta que em fas, Jaume, el patrimoni audiovisual és un concepte una mica ampli perquè englobaria tot el que són els documents d'imatge mòbil, però també els documents sonors que podem tindre o emmagatzemats en els arxius o també moltes vegades en cases de persones particulars. Això estaríem parlant de cinema, també estaríem parlant de cintes de vídeo i també estaríem parlant de documents sonors emmagatzemats en la multiplicitat de suports que aquests poden tenir. I per últim, també dic que, perquè a vegades hi ha com una frontera entre el que és l'etapa analògica i l'etapa digital, i patrimoni audiovisual no és només els documents analògics, d'imatge mòbil o sonor, sinó que també estem parlant de tots aquests continguts que estan generats o que s'estan emmagatzemant en format digital. Diguem que és un concepte bastant ampli i de vegades el concepte audiovisual només s'associa al que és la imatge en moviment, però també hem d'incloure dintre d'aquest paquet tot el que seria el patrimoni documental sonor. Molt bé. Quina seria la funció que tenen els arxius en la conservació d'aquest tipus de documents? Bé, els arxius hi tenim una gran responsabilitat, com tot el que és el patrimoni documental que gestionem en general, no? Però podríem dir, fent referència a unes paraules que fa servir la IASA, que és una institució internacional que engloba, diguem-ne, les institucions també que es dediquen a custodiar tot aquest tipus de patrimoni, bàsicament els arxius el que hauríem de fer és recollir, conservar,
gestionar i difondre. Són quatre paraules que cadascuna d'elles té molt valor. I si això ho traslladem en el camp del patrimoni audiovisual, doncs quan parlem, per exemple, de gestionar o de conservar, doncs tots aquests suports antics, perquè quan parlem de patrimoni audiovisual hem de tindre en compte una cosa. Nosaltres agafem un document en paper o sovint una fotografia, si parlem sobretot de l'etapa analògica, i la podem veure o podem llegir-ho directament. Amb el patrimoni audiovisual normalment necessitem un lector, un aparell, un magnetoscopi, un aparell que ens permeti reproduir aquella informació que està xifrada dintre d'un suport, no? Llavors, clar, hi ha hagut una evolució tecnològica al llarg dels anys, des de finals del segle XIX fins a l'actualitat, que els suports i els formats han anat evolucionant i han anat canviant. Llavors, nosaltres, per poder desxifrar la informació que hi ha dintre d'aquests documents, el que hem de fer és poder llegir allò que hi ha dintre. Llavors, el primer és garantir la llegibilitat d'aquells suports, val? És a dir, fer que el suport estigui en bon estat, però també, moltes vegades, dotar-nos d'un parc tecnològic o sapigueu on podem localitzar un parc tecnològic que ens permeti accedir a la informació que hi ha dintre d'aquell suport. I en tercer lloc, dintre d'aquest apartat de gestió i conservació, doncs hi hauria també la responsabilitat d'anar migrant aquests continguts a entorns més actuals, que això es tradueix sobretot en el que serien projectes de digitalització. El que passa és que els projectes de digitalització té que haver-hi un coneixement, que és el propi que se suposa que tenim els arxivers, per fer-ho, diguem-ne, entenible amb una frase per no perdre un llençol a cada bugada. És a dir, que durant el procés de digitalització tu no perdis una informació que després, potser amb el pas del temps, no la podràs arribar a recuperar. Només referent a aquesta pregunta que ara em feies, jo també voldria puntualitzar una cosa, que és el concepte de patrimoni audiovisual, podríem dir que és un concepte relativament modern. Per agafar una institució de referència com és la UNESCO comença a parlar de patrimoni audiovisual l'any 1980, és a dir, es fa escassament 40 anys, quan tots aquests continguts i aquest suport ja feien molts anys que existien. I si ens anem ja al patrimoni audiovisual d'imatge en moviment, i si ens anem als documents sonors, és un concepte encara molt més modern que se'n comença a parlar a principis dels 90 i no és, crec que és fins al 2003, en una conferència que hi ha a París, que la UNESCO doncs, ja fa una declaració dient que tots aquests documents sonors també s'inclouen dintre del que és el patrimoni audiovisual i hi ha d'haver-hi un interès per conservar tot això. És a dir, que aquesta consciència, a la qual jo espero que aquest webinar doncs, aporti el seu granet de sorra, és una consciència relativament moderna per la ciutadania i inclús de vegades pel propi col·lectiu professional. Sí, parlem una miqueta de cinema. Quins són els suports més habituals i les principals degradacions que poden afectar aquest tipus de documents? Val. Mira, quan parlem del cinema, jo potser diferenciaria dos grans blocs. Per una banda, el que és el cinema professional, el cinema comercial, i per altra banda, el que és el cinema amateur, que feien doncs, gent que tenia un interès per aquest món, però que no tenia potser els mitjans professionals per poder-ho fer. Catalunya és un país molt ric en patrimoni documental i audiovisual dintre del món del cinema, sobretot dintre del món del cinema amateur, on a finals de la dècada de 1920 i primers anys 30 viu un autèntic boom a través, sobretot, d'entitats excursionistes, com és el Centre Excursionista de Catalunya i per infusió també moltes entitats excursionistes locals doncs, que a través de les seves excursions a la natura ja no només s'aficionen a la fotografia, sinó que molts ja porten les seves càmeres de cinema i ho filmen i després fan projeccions i es comencen a fer doncs, concursos de cinema amb argument, etcètera. No? Llavors, el que és el suport normalment és un suport plàstic. El que passa és que va variant. El primer estem parlant del que s'anomenen els nitrats de cel·lulosa, a finals del segle XIX fins a, podríem dir aproximadament, es fa servir fins als anys 50, però a partir dels anys 20 ja comença a canviar una miqueta la tendència en el seu ús. I el nitrat de cel·lulosa, per exemple, és una pel·lícula que és altament inflamable. No? Doncs ara, si la tinguéssim a les golfes d'una casa amb els canvis de temperatura que hi ha, per exemple, ara amb l'arribada del bon temps a l'estiu, doncs podria arribar... Bueno, hi ha hagut casos que han provocat incendis. No? Llavors, aquestes pel·lícules sempre tenen que estar molt ben controlades, diguem-ne, a nivell de temperatura i humitat relativa, i l'ideal és que es custodien en centres especialitzats que tinguin les instal·lacions per poder-les guardar. Normalment a casa d'un particular en unes golfes és un risc. Després això evoluciona i els nitrats són substituïts per un altre tipus de pel·lícula plàstica que són els acetats de cel·lulosa,
que comencen a partir de la dècada de 1920 i més endavant, ja als anys 50, entra un altre format, que és un altre suport, perdó, que és el polièster. Llavors, podríem dir que estem parlant bàsicament de suports plàstics. De vegades és difícil, si no és un especialista el que ho avalua, doncs, diferenciar si estem davant de quin tipus de suport estem, però bé, per això estem als arxius, no? És a dir, que si un particular de vegades té dubtes sobre aquest concepte, doncs pot acudir a un arxiu i nosaltres doncs, en podem fer una avaluació. I pel que fa als formats, és el que et deia, que val la pena diferenciar entre el que és el cinema professional, que normalment és un cinema de 35 mil·límetres, i el cinema amateur, que sol anar des dels 8 mil·límetres, és el que es coneixia com a 8 mil·límetres, o també el Super 8, i després hi ha els 9,5 i els 16 mil·límetres. Això, aquesta mida fa referència a l'amplada de la pel·lícula. I és directament proporcional a la mida del fotograma. Sabem que el cinema, doncs, quan comença a girar la bobina, doncs, va projectant imatges per segon, normalment a 24 imatges per segon, i llavors, doncs, quan tu estàs visionant aquelles imatges, si el fotograma és més petit, doncs se suposa que allò té menys qualitat i més detall, però també és més econòmic. Per tant, els amateurs feien servir materials que normalment eren més econòmics. I, en canvi, doncs, a mesura que quan es va eixamplant la mida del fotograma, doncs, ens estem acostant als formats més professionals. Però, normalment, el 35 mil·límetres, podríem dir que és el cinema comercial i el cinema professional, doncs, seria l'equivalent al negatiu de pas universal de la fotografia, el fotograma que podríem trobar allà. Quines diferències presenta les cintes magnètiques de vídeo en relació amb les bobines de cinema? Bé, doncs això és una gran pregunta i hi ha moltes diferències. És a dir, a Catalunya, igual que abans comentava, doncs, que tenim un ric patrimoni de cinema amateur, que comença doncs, això a la dècada de 1920 i que es manté, jo crec, al llarg de tot el segle XX, doncs, pel que fa a les televisions locals, també tenim un patrimoni importantíssim. És un patrimoni que comença als anys 80 del segle XX. La primera televisió de Catalunya és la televisió de Cardedeu, que és la que fa la primera emissió. I aquestes televisions també es caracteritzen sovint per ser unes televisions que tenen uns recursos limitats. I part d'aquesta limitació en els recursos es tradueix en que el lloc on emmagatzemen els seus continguts, els continguts que ells produeixen, les còpies d'emissió diària o els bruts de càmera, no sempre eren formats de cintes, ho feien en cintes magnètiques i aquests formats no sempre eren formats professionals com podia ser el Betacam o el Humàtic, per exemple. I sovint se'n van a formats que eren més de consum domèstic. Potser els que ja tenim una mica més d'edat recordem les cintes VHS, recordem les cintes Betamax, que són aquells vídeos, no?, que moltes vegades teníem a casa i que doncs, fan servir aquestes cintes de vídeo per emmagatzemar totes aquestes produccions, aquestes milers d'hores que produïen cada dia, bueno, al llarg de tota la seva història, però cada dia potser podien arribar a produir 3, 4, 5 hores d'emissió, doncs això, sumat al llarg de l'any, són moltes hores d'emissió. Llavors, aquestes cintes no estan pensades per a la preservació a llarg termini, és a dir, les indústries que les creaven, doncs les cintes VHS o les Betamax, estaven pensades pel consum d'un públic general i a baix cost. Inclús els propis fabricants reconeixien que l'esperança de vida d'una cinta magnètica, com les que he esmentat ara, no excedia als 25 anys, que pot variar molt en funció de l'ús que se n'ha fet, de com s'ha conservat les oscil·lacions de temperatura i humitat, però clar, estem parlant d'uns continguts que es generen a partir dels anys 80, 90 i primers 2000, doncs si ara estem a l'any 2022, si fem una mica de matemàtiques i li restem 25 anys, en molts casos tots aquests suports on s'emmagatzemen els continguts de les televisions són uns suports que hi ha consciència entre el col·lectiu professional dels arxivers que són uns suports que estan en risc de desaparició i que demanen una intervenció immediata per part del nostre col·lectiu, perquè, diguem-ne, és molt més estable, per dir alguna cosa, un pergamí que no pas una cinta de vídeo, i hi ha un risc molt més important al darrere. Llavors, els arxivers, doncs, nosaltres, bueno, ja hi ha bastanta literatura, diguem-ne, sobre què s'ha de fer per conservar-les, i també hi ha grups de treball i col·lectius professionals com l'Observatori Permanent d'Arxius i Televisions Locals, doncs, que sempre qualsevol centre que tingui dubtes o que necessiti una mica d'assessorament hi pot acudir. En el cas dels documents sonors, quines fragilitats presenten aquests suports com el compact disc, les cintes de caset? Bé,
Les cintes de casset es comencen a fer servir per finals dels 60, els primers 70 i duren fins als 90, quan precisament amb el tema de la música són substituïts pel compact disc i són suports fràgils, sobretot el compact disc. Que el compact disc és més modern, és a dir, de vegades més modern no vol dir més robust, no té per què ser sinònim. Les cintes de casset, si recordeu els que les heu fet servir, doncs hi havia cintes de 30 minuts, de 60, 90, de 120, n'hi havia doncs, que eren de crom, n'hi havia que eren de ferro. Llavors, les cintes de casset el problema que tenen és que de vegades per la tensió es poden trencar. I de vegades doncs, també, sobretot si les que tenen òxid de ferro, doncs, depèn de les condicions ambientals a les que estiguin exposades, doncs també el que poden patir és oxidacions i degradacions físiques. No? I pel que fa al compact disc, doncs, jo suposo que a tothom li ha passat alguna vegada que té un compact disc que el fica en un lector i de cop i volta no es llegeix. És a dir, ahir es llegia i avui no. Llavors, sí que n'hi ha que estan pensats que són més robustos i estan pensats més per temes de conservació, però primer de tot són formats que ja estan obsolets. I segona, que a vegades el compact disc només que pateixi unes ratllades i que la capa de laca que el protegeix per la part de sota doncs es faci malbé, el lector ja no és capaç de reproduir aquella informació i moltes vegades doncs, la informació que hi ha dintre es perd. Per tant, estem parlant de suports i cadascú, diguem, amb les seves especificitats, ho dic per no allargar-nos massa, perquè si amb el webinar volem parlar més coses, doncs que tinguem temps de tractar més temes, però que són suports extremadament fràgils i que el que sempre s'ha de pensar si es vol conservar la informació que hi ha, tant en les cintes magnètiques. El cinema, veus, per exemple, és més estable. Té físicament i químicament és més estable, però les cintes magnètiques de vídeo, els cassets, els compact disc, sempre s'ha de migrar. És a dir, hem de migrar a un entorn digital amb tota una sèrie de ressorts de seguretat. Els particulars que encara guarden a casa seva pel·lícules o gravacions que puguin tenir un interès patrimonial, què els recomanaries? Està en risc al mateix temps de desaparició aquesta informació si no fem res? Doncs sí, és una mica el que hem vingut comentant fins ara. És a dir, primer ja hi ha el risc de no poder-ho llegir perquè doncs, el magnetoscopi o l'aparell que et permet reproduir aquella informació deixi de funcionar. Només que se t'hagi espatllat el vídeo, que la càmera amb la que ho reproduïes o el radiocasset que tu ficaves al teu casset o el teu lector de CDs, això cada vegada és més difícil poder accedir a un d'aquests magnetoscopis i fins i tot reparar-los quan els tens, cada vegada és una cosa que té més dificultats. Val? I l'única solució per continuar mantenint la informació que hi ha dintre és migrar a un entorn digital. Llavors, hi ha moltes maneres de fer la digitalització d'aquests continguts. Jo sempre, fent bona la frase que també hem esmentat abans de no perdre llençols a cada bugada, si ho fas amb uns mitjans més domèstics, és possible que els formats digitals que tu facis servir hi hagi un percentatge de pèrdua d'informació. L'important és que tota la informació que hi ha en aquell suport es digitalitzi per anar bé una sola vegada. No és allò, ho digitalitzo, però ho he digitalitzat amb poca resolució i ara, a cap d'un temps, ho tinc que tornar a digitalitzar. No saps en quin estat tornarà a estar aquell suport. I pot ser que quan ho vagis a buscar no tingui la mateixa qualitat que tenia feia un cert temps. Llavors, fer una sola digitalització amb uns paràmetres tècnics que siguin els millors possibles. I aquí és on tornem a entrar una altra vegada nosaltres els arxivers, que hem de tenir uns coneixements adquirits i hi ha tota una literatura tècnica accessible, vull dir que si hi ha alguna cosa que tenim dubtes, hi ha llocs on anar-ho a buscar i doncs, a la ciutadania hem de poder estar a l'abast de la ciutadania perquè si no sí que és cert que de vegades poden passar coses, no? Vull dir que inclús moltes vegades jo penso, per experiència, que quan els ciutadans es dirigeixen a un arxiu i veuen els serveis que els hi pot oferir un arxiu i que de vegades l'arxiu t'ho pot digitalitzar i te'n pot oferir una còpia i tu pots deixar una còpia a l'arxiu perquè allò té un valor patrimonial, doncs les experiències solen ser molt positives i la ciutadania sol estar molt agraïda, diguem-ne, d'aquest assessorament de coses que de vegades a ells sí que els hi són alienes perquè no tenen per què tenir aquest tipus de coneixements. Seguint el fil del que comentes, què pot fer un arxiu per allargar l'esperança de vida de tots aquests documents audiovisuals? Bé, si volem allargar l'esperança de vida dels suports, és molt important el control de les condicions ambientals i el sistema d'emmagatzematge. Què vull dir? Per exemple, abans que quan parlàvem de les paraules doncs, de recollir, gestionar, conservar i difondre, doncs en aquest cas, per les condicions ambientals, en farem servir tres, que és un ambient, diguem-ne, en línies generals, fred, sec i estable. També cal dir que cada suport i depenent del suport, les condicions ambientals poden ser unes o unes altres. Per dir alguna cosa, els nitrats necessiten unes temperatures molt baixes.
I no totes les institucions tenen les instal·lacions, per exemple, per tindre un dipòsit climatitzat a 4 graus. És a dir, estem parlant de poques institucions del país que tinguin aquests recursos. Però en qualsevol cas, diguem-ne, el que hem de fer als arxius és això, intentar garantir unes condicions ambientals que poden allargar molt la vida del suport, és a dir, de tindre una pel·lícula sota una teulada que a l'hivern està a 5 graus i a l'estiu està a 35, doncs que hi hagi una temperatura constant i una humitat de l'aire controlada, diguem-ne, o forçada, doncs això allarga, pot allargar molt l'esperança de vida dels suports. I per altra banda, també el que dèiem l'emmagatzematge, és a dir, cada suport, per exemple, les cintes de vídeo s'han d'emmagatzemar verticalment, no? És a dir, una al costat de l'altra verticalment i rebobinades. Les pel·lícules s'emmagatzemen horitzontalment. Bueno, són coneixements que nosaltres els arxivers ja ho tenim i també la revisió periòdica d'aquests suports per veure en quin estat estan. La inspecció visual, inspecció olfactiva, és a dir, hi ha degradacions com és el síndrome del vinagre, que és que si tu sents un olor a vinagre en aquella cinta ja està havent-hi una degradació física ja a dintre i llavors cal actuar. I per altra banda, si, a part de conservar els suports, amb aquest control de les condicions ambientals i del sistema d'emmagatzematge, és garantir que aquesta informació perviu, sobretot en projectes de digitalització. És a dir, la digitalització per conservar i per difondre. Diguem-ne, és a dir, nosaltres tindrem un màster digital amb una qualitat que ens permetrà, diguem-ne, tindre la mateixa informació que tenia aquella llauna de cinema i després podem tindre uns productes derivats que ens serveixen per comunicar a través de les pàgines web, les xarxes socials, etcètera, etcètera. Si la digitalització és el camí per la salvaguarda i difusió d'aquests continguts, quins són els principals aspectes que caldria tenir en compte? Els principals aspectes que cal tenir en compte, doncs, el primer que hauríem de fer als arxius és assegurar-nos, perdoneu un moment, que estic tinguent un problema amb la bateria i esperem que deixeu-me solucionar-ho ràpidament, això. Doncs els primers aspectes que cal tenir en compte, doncs, ja està, ha estat una cosa al directe. Doncs, és a dir, quan nosaltres anem a fer quan els arxius intervenim en un projecte de digitalització, el primer que hem de tenir en compte és si ho podem fer nosaltres o hem de recórrer a un centre especialitzat. Les dues opcions són bones, no és que n'hi hagi una millor que l'altra. El que hem d'avaluar és els recursos econòmics, humans, els coneixements tècnics que tenim, val? I decidir, doncs, si ho podem, bueno, això, si s'externalitza o no, que externalitzar-ho té un cost normalment més alt i llavors és un projecte, doncs, que s'ha de fer un projecte de digitalització en el temps i saber quant costarà i s'ha de tindre en compte els paràmetres que hi ha. I després, una altra cosa molt important és que s'ha de tindre, quan parlem de digitalització de documents de patrimoni audiovisual, sobretot d'imatge en moviment, estem parlant d'una alta ocupació de disc. Per dir alguna cosa, una mitjana, vull dir, una mica amunt, una mica avall, però una hora de vídeo ocupa 10 gigas. Val? Doncs si multipliquem per milers d'hores, que per exemple pot tindre l'arxiu d'una televisió local, es calcula amb estudis recents que s'han fet que els arxius de les televisions locals a Catalunya podem estar parlant aproximadament d'unes 300.000 hores, doncs fiqueu-hi un zero al darrere i veureu tota la memòria de disc que es necessita a Catalunya per poder salvar aquests continguts. Que no vol dir que potser no s'haurà de digitalitzar tot, llavors s'ha de fer selecció, etc. Però llavors, si anem per aquest camí, doncs s'han de prendre decisions, i no han de ser decisions impetuoses, sinó que, com dèiem, has d'anar per passos, de si ho fas tu, si ho portes a fora, a estudiar el volum de documentació que tu tens i després fer un càlcul de l'espai que tu necessitaràs i la inversió, doncs, que això necessita. I després, sobretot, quan tu digitalitzes, com he esmentat abans, cal seguir uns estàndards, de digitalització que aquests estàndards de digitalització, doncs, estan, diguem-ne, són comuns a nivell mundial i inclús a nivell de Catalunya, doncs, s'han arribat a una sèrie d'acords i llavors, en funció dels recursos, has de mirar fins on tu pots arribar dintre d'aquests estàndards, que sobretot et marcarà molt l'espai disponible de disc que tu puguis arribar a tenir. Una mica lligat al que comentaves, aleshores cal conservar i digitalitzar tots els documents audiovisuals del nostre arxiu? Bé, això de vegades penso que és una utopia, vull dir, tant de bo. Vull dir, si tu estàs en capacitat de plantejar-te que vols digitalitzar tot el que tens al teu arxiu, bueno, pot ser que tinguis poc patrimoni audiovisual i després, doncs, sí, val la pena fer l'esforç, jo diria que sí,
però depenent dels arxius, doncs, els arxius mitjans o més grans, doncs, tenen un patrimoni audiovisual molt gran. El que cal és també fer unes polítiques de saber establir unes prioritats, una mica com si fóssim un hospital, no? Potser començar pel que ja està en risc de que es perdi, diguem-ne, bueno, el risc de pèrdua d'informació, que no té per què ser el més antic, eh? Com dèiem abans, les cintes magnètiques de vídeo també tenen el seu risc i llavors doncs, pot ser que això sigui una prioritat i que ho haguem de posar al davant de tot. De vegades el valor del document, és a dir, si és un document exclusiu que no tenim res més d'allò sobre aquell tema, no sé, per exemple, ara que estem al 2022, no? I fa 60 anys de les riuades, doncs si tenim alguna pel·lícula doncs, que es va filmar sobre aquest tema, doncs lògicament és un document prioritari a intentar salvar, no? I després també s'ha de pensar que, bueno, no només, com he comentat abans, s'ha de digitalitzar per conservar, que és un element essencial, sinó que hem d'aprofitar els projectes de digitalització per també comunicar tot això que nosaltres tenim. I hem de pensar, a la vegada que anem fent aquests projectes, com ho compartim, perquè és molt possible que a través d'internet, amb les xarxes socials o repositoris comuns, doncs el tipus de visites i els públics als que puguem arribar siguin molt més grans dels que tradicionalment havien passat per les sales de consulta dels nostres centres. Molt bé, lligat una mica aquesta difusió, divulgació dels continguts, cal tenir una sèrie d'aspectes, cal tenir en compte una sèrie d'aspectes legals. Quins aspectes destacaries? Bé, jo sóc arxiver i no sóc advocat. Primer vull fer aquest aclariment, és a dir, segur que en aquest aspecte doncs, hi ha companys doncs, que tenen molts més coneixements, però jo diria que el món dels documents audiovisuals i del patrimoni audiovisual és una mica més complex que la resta de documents d'arxiu. Perquè, per exemple, per dir alguna cosa, amb una pel·lícula de cinema, ja sigui professional o amateur, doncs, no hi ha un sol autor. De vegades hi ha el director, doncs, tens el realitzador, tens el guionista, tens les persones doncs, que fan els arranjaments musicals i tota aquesta gent està sotmesa a uns drets d'autor. I necessites tots aquests drets d'autor, diguem-ne, per poder fer una explotació d'aquests continguts. Val? Això per una banda, és a dir, s'haurien de tindre en compte els drets d'autor, que són una mica més complexos que la resta dels documents que podem trobar en un arxiu, i per altra banda, també cal tindre en compte, depèn de les... Sobretot parlo de... Bueno, també serveix pels documents sonors, eh? Depèn del tipus de document que sigui, hem de tindre en compte una altra llei, que és la llei del dret a la intimitat, l'honor i la pròpia imatge. Quan estem parlant d'imatges que no han estat... Per exemple, si una imatge... un programa està emès per televisió, doncs se suposa que no tindrà tants problemes amb aquest aspecte perquè la gent, bueno, dependrà també dels usos, però la gent ja hauria donat el vistiplau a sortir per antena. Però de vegades quan estàs parlant de documents que són més íntims, més propis de la vida domèstica de les persones, no sé, un casament, un bateig, doncs aquí, si no només tens que tindre el vistiplau de la persona que ha fet aquelles gravacions, sinó que també necessites el vistiplau de les persones que hi surten. I llavors, sobretot, de cara a aspectes de divulgació. Jo crec que serien les dues grans peces amb les que tenim que jugar. Els drets d'autor, que els tenim, els arxius tenen que tenir aquests drets d'autor cedits i tenen que poder-ne fer-ne per poder-ne fer una explotació, i els drets d'imatge, depenent dels tipus de continguts, doncs que hi haurà coses que seran comunicables i altres que no ho seran. Quines iniciatives s'estan duent a terme actualment a Catalunya relacionades amb el patrimoni audiovisual? Bé, jo penso que hem fet passos importants els darrers anys en aquest aspecte. És a dir, dintre del que és el col·lectiu professional, doncs s'han fet diferents activitats formatives. La Diputació, per exemple, n'ha fet alguna, la qual jo, per exemple, vaig poder anar a ser el professor, però també doncs, tenim les jornades de patrimoni audiovisual, que són bianuals, que organitzen, crec, la Filmoteca, la Biblioteca Nacional i l'Arxiu Nacional de Catalunya, on es posen sobre la taula totes les novetats que van havent-hi en el sector. Tenim també unes altres jornades, com són les jornades Antoni Barés de Girona, que tot i no estar especialitzades en documents audiovisuals, de vegades sí que s'han tractat temes relatius en aquests aspectes, vull dir, i serveixen també, són punts de trobada en xarxa professional, és a dir, els arxivers hem pres consciència del valor que tenen aquest tipus de documents. També, bueno, abans l'he esmentat, hi ha l'Observatori Permanent d'Arxius i Televisions Locals, doncs que reuneix tant arxius com televisions catalanes i d'Andorra, doncs, que...
bueno, que per posar un punt de partida, no? Doncs, i posar en comú tota la problemàtica que hem vingut explicant en el webinar d'avui. I llavors, doncs, és a dir, hi ha una xarxa professional al darrere que jo crec que denota aquesta sensibilitat pel patrimoni audiovisual que nosaltres tenim. Jo potser el que trobaria a faltar, i és el punt on, en el que ens trobem actualment, és que falten algunes polítiques públiques d'àmbit general, d'impuls al tractament d'aquests tipus de documents, perquè, com he dit abans, per sobretot els projectes de digitalització tenen uns costos associats molt grans, sobretot pel que fa a l'emmagatzematge, i doncs, no tots els arxius de vegades tenen els recursos econòmics, humans i o tècnics per poder-ho dur a terme. Jo crec que en els propers anys això s'engegarà. No tinc una bola de vidre, però sóc optimista i pels inputs que tinc crec que hi ha la sensibilitat entre les administracions doncs, perquè això es pugui dur a terme. Però en línies generals podríem dir que com a conclusió jo crec que es van fent passos endavant. També hi ha literatura tècnica, hi ha molta literatura tècnica per a aquell que vulgui llegir i endinsar-se en aquest camp a l'hora de poder prendre decisions i doncs, en els propers anys és una cosa que els arxius ho anem impulsant. A més, a nivell divulgatiu, és un recurs que agrada molt a la gent. És a dir, quan tu penges en una xarxa social un fragment d'una pel·lícula o un tall d'una entrevista, que, bueno, doncs la gent respon molt positivament i ho agraeix. Per tant, crec que té un bon recorregut. Bé, una altra pregunta. Cap on creus que aniran els mitjans audiovisuals del futur, a nivell tecnològic, a nivell de formats? És una pregunta una mica difícil, sí, de futur. Això no sé si els arxivers estem preparats per respondre-la, però bé, a veure, no només amb els documents audiovisuals, jo diria, per exemple, amb la fotografia, si ampliem el sac del patrimoni audiovisual i també hi fiquem la imatge, doncs actualment jo crec que hi ha una gran diferència amb els anys anteriors, sobretot a partir de l'aparició del digital, parlo, i sobretot a l'aparició del digital i l'evolució dels telèfons mòbils, et diria jo, que és que actualment fem àudios, vídeos, bueno, tothom és capaç de gravar un àudio, de produir un vídeo o de gravar-lo i de compartir-lo o una fotografia. I avui en dia tot això no ho fem per conservar-ho, per tenir memòria d'allò, perquè segurament la majoria de nosaltres no ens en recordem dels vídeos que hem fet fa un any, perquè n'hem fet tants de vídeos i de fotos i nosaltres el que fem és produïm per consumir, no produïm per conservar. Llavors, el perill que pot haver-hi amb el pas del temps és, el soroll. És a dir, pot ser que hi hagi molta més informació de la que realment és pertinent conservar. Per tant, caldrà fer processos de selecció. Una altra és la qualitat del que això arribi. Del que s'arribi a conservar, a part de que pot arribar amb molt de soroll, tindrà la qualitat, per exemple, del que té una pel·lícula de 35 mil·límetres de cinema? Potser no. Vull dir, potser ja tindrà uns formats de vídeo i uns nivells de compressió tan alts, perquè està pensat per comunicar i per consumir ràpidament, que serà un fet tan transcendental, però en canvi el fitxer digital serà molt pobre. I llavors, doncs, bueno, cal veure cap a on evoluciona aquest sector. Nosaltres, els arxivers, no podem estar estàtics davant d'això, sinó que tenim que estar alerta i amatents i anar-nos adaptant també a l'evolució de la societat. Igual que ara ja ningú es pensa doncs, que consumiria una cinta VHS, perquè ja han passat 40 anys d'això, doncs també amb el pas del temps nosaltres ens haurem d'anar adaptant als polsos de la societat i de la indústria, que també marca molt l'evolució de tot plegat. Sí, tenim alguna pregunta més, però en tot cas donem pas al xat. En David Quilavera ens demana, em consta que alguns arxius, no sé si la majoria, manifesten manca de temps i personal per la ingent tasca de gestió del patrimoni documental que reben. Quines solucions hi ha actualment sobre la taula per cobrir aquestes mancances? Bé, això que aquesta pregunta que es fa és un denominador comú en molts centres. I és a dir, el primer que cal tenir, i és una cosa que existeix i que està sobre la taula, és cal formar-se. Jo diria, el primer punt és, tinguis o no temps i recursos per fer-ho, primer tens que estar format per afrontar el repte de la conservació del patrimoni audiovisual. Per exemple, assistir a aquest webinar ja és un acte de formació, considero jo, no? O assistir a unes jornades, o buscar literatura, que moltes vegades, o literatura tècnica, que moltes vegades està accessible a través d'internet o de revistes de col·lectius professionals com Lligar i La Dada, etcètera, no? Això és un primer pas. Després, és el que deien, cal planificar. És a dir, dintre dels recursos que tingui cada centre,
Jo sempre de vegades faig el símil de l'hospital, no? Som un hospital, no podem atendre tots els pacients a la vegada, és una mica com les urgències, no? I hem d'establir prioritats. I dintre els nostres plans de treball, de vegades l'estat de conservació dels documents o el que dèiem abans, l'exclusivitat, etc., pot ser un argument per encabir això dintre dels nostres plans de treball. Si, per exemple, estem parlant de l'arxiu d'una televisió local, que és un dels temes que ha sortit en el webinar d'avui, això no és un projecte que es pugui fer en un any, és un projecte que s'ha d'escalar. S'ha de mirar, doncs, si un any podem fer una part, intentar que aquests projectes tinguin continuïtat, mirar, doncs, si part d'aquests projectes poden ser subvencionables per altres administracions que tinguin més múscul econòmic, val? I llavors, doncs, de vegades, amb els nostres recursos o amb recursos externs, doncs, algun arxiver que et pugui venir de reforç a fer una sèrie de tasques, un alumne en pràctica, si són feines molt específiques, doncs, a vegades també pot ser un recurs de profit, o l'externalització amb una empresa. Això, cada centre té que fer-se una miqueta al vestit a mida. Però jo sempre insisteixo, té que ser, això hauria de ser, perdó, dintre d'uns paràmetres tècnics normalitzats, que tot això entraria dintre del que és la formació, i dintre d'un pla de treball planificat. Després, és el que també reclamàvem en una pregunta anterior, això també és perquè al final tots sempre anem al mateix lloc, que són els diners que disposem. No? I de vegades, doncs, les administracions més fortes, si poden engegar línies d'ajut en aquest tipus de projectes en concret, doncs, sempre són coses que facilitaran els avenços. Però la manca de recursos humans, la manca de recursos tècnics, és un denominador comú. Potser ara mateix és el nostre tendó d'Aquiles, però jo crec que amb treball i planificació s'ha d'intentar superar. Tenim una altra pregunta del Fran Almecija. I els arxius que conserven fons relacionats amb la ràdio, algunes recomanacions amb aquest tipus de documents, de fons? Bueno, primer de tot, saludar el Fran. I després, doncs, mireu, si de vegades, de tots els documents audiovisuals que hem esmentat, que hem parlat de cinema, hem parlat de vídeo, no? de vídeo ja sigui amateur o de les televisions locals, i després hem parlat dels documents sonors, potser el que està a l'últim vagó de tot són els documents sonors. I és el, com he esmentat abans, inclús la pròpia UNESCO en pren consciència una mica més tard. I dintre de tot aquest embolcall dels documents sonors, el germà més pobre de tot són els arxius de ràdio. I perquè, pel volum. I perquè moltes vegades, per la desconeixença de com enfocar, diguem-ne, el tractament d'aquest tipus de fons. Val? Llavors, dels arxius de ràdio podem trobar dos tipus. Vull dir, podem trobar el que se'n diuen que serien les discoteques, és a dir, els discos de música, perquè els orígens de la ràdio no solien gravar les emissions dels programes, no? És a dir, sinó que es tenien... Això és un concepte una miqueta més modern. I llavors, doncs, llavors trobarem també el que són les gravacions dels programes, no? El que cal també... Estem parlant de grans volums d'informació, i tot passa primer per estabilitzar els suports, és a dir, per garantir la conservació dels suports originals i després per dur a terme projectes de digitalització. És a dir, s'ha de fer un flux de treball. Temes poc explorats, el tema de la ràdio que pregunta el Fran és un tema poc explorat i que jo diria que és on encara s'ha d'avançar una miqueta més, però el denominador comú seria això, és a dir, hem de garantir unes condicions ambientals, un bon emmagatzematge dels suports, fer uns bons inventaris i una vegada tinguem això, planificar la migració a un entorn digital amb uns paràmetres tècnics adequats i després fer una selecció també d'això i un bon procés de documentació. Bé, estem una mica a la recta final. Sí. Veiem que hi ha una altra pregunta de l'Albert Auler. Quins elements permetrien una valoració i selecció de materials d'una col·lecció particular, de vídeos domèstics, sense visualitzar-los abans d'entrar a l'arxiu o tot just arriba de cara a una futura conservació i digitalització? O series partidari de recollir-ho tot? Uf, això... Bueno, primer també saludar el company, l'Albert Auler, que ara fa temps que no ens veiem, però sempre tenim un bon record i quan ens trobem... A veure, això és una pregunta complexa. Complexa perquè dependrà... És a dir, per exemple, una col·lecció particular de cintes de vídeo d'un ciutadà que l'ofereix a un arxiu. Primer, si és possible fer una... És a dir, si tu pots marcar unes pautes i que la selecció es faci a priori en el lloc d'origen, és millor per l'arxiu. Per exemple, no sé, tot el que tingui
les celebracions dels aniversaris dels fills, els Nadals, aquestes coses, de vegades pot ser que això tingui un interès relatiu per un arxiu. Ara generalitzo molt. I, en canvi, aquella persona destaqui per un tema que és el que hi hagi gravat. No sé, potser és un senyor que sempre anava amb la càmera i gravava tots els actes ciutadans del teu municipi. Doncs si aquell senyor era un senyor endreçat i les cintes estan ben identificades amb el llom o té una llibreta on ho apuntava tot i la data i podem triar, doncs és millor poder triar i que ja aquesta selecció vingui en origen a l'arxiu. I si una vegada ho estàs digitalitzant, que sempre tindràs sorpreses, i vas a veure que aquella cinta on deia que hi havia la festa major de tal any t'acabes trobant que hi ha el cagatió d'aquell Nadal, doncs potser aquella cinta al final pots acabar fent una última tria tu. Però sempre tot el que es pugui fer la tria en origen és molt millor. És molt millor. El que passa és que això també depèn molt del donant, de les famílies que donen la documentació, si tenen la capacitat, les ganes de fer-ho, i si no hi ha la capacitat i les ganes de fer-ho, però es veu que se sap que el material és interessant, doncs al final, encara que això impliqui més feina, es pot acabar fent a l'arxiu, tot i que, com dic, serà més feina per l'arxiver. Bé, arribem pràcticament al final. Moltíssimes gràcies, David. Ara dono la paraula amb el company Jordi Vilamala, que farà una miqueta de valoració i el tancament d'aquest webinar, que em sembla que ha estat a satisfacció de tots. Moltes gràcies i dono la paraula amb en Jordi. Gràcies a tu, Jaume. Hola, bon dia. Gràcies, Aurèlia, Jaume, David. Des de l'Arxiu General de la Diputació de Barcelona, celebrar la Setmana dels Arxius sempre és un motiu de satisfacció, de joia, perquè vol dir que professionalment ens estem vius i estem actius, estem amb ganes d'aprendre i de millorar. Avui hem comptat amb en David González, que és un dels millors tècnics en patrimoni audiovisual del moment. Jo crec que ha quedat més que palès i demostrat i que ens ha ajudat doncs, a fer aquest viatge de la història del cinema com dels suports, dels formats i dels arxius que han generat i que són l'objecte del nostre negoci com a arxivers i arxiveres. No? El David, a partir d'una definició del patrimoni audiovisual, no? Amb unes dades sorprenents, no? Si més no, que és una definició pel que fa a l'imatge de l'any 1980 i el so de l'any 2003, per tant, que són molt recents, i a partir de quatre grans ítems, no? de la responsabilitat dels arxius, com seria el recollir, el gestionar, el conservar i el difondre, doncs ens ha fet aquest passeig, tota aquesta visió molt completa, no? d'aquest tema, i sobretot incidint en uns aspectes que jo crec que són claus. Un és la digitalització, el concepte de digitalització, el concepte de difusió, com ho compartim, les possibilitats que ens ofereix internet, els drets d'autors, tots els temes de propietat intel·lectual i temes de dret a l'intimitat i a la pròpia imatge. I també hem fet una visió al que és conservar, si ho conservem tot o no el conservem tot. Val? I una perspectiva molt interessant de futur, de l'Observatori doncs, de l'arxius i les televisions locals, del tema de les polítiques públiques, del tema de què estem produint per consumir i no per conservar, i alguns aspectes doncs, claus en aquest sentit, o dels serveis que podem oferir a la ciutadania en el sentit dels arxius fer aquest paper de conservació i oferir a canvi aquests documents per consumir en els ciutadans. Val? Jo no repetiré tot el que ell ha dit, primera perquè seria imprecís i segona perquè aquesta webinar queda gravada i es podrà consumir per trossos i per diferents aspectes. Jo crec que haurem de fer una sèrie de webinars per incidir en molts dels aspectes que s'han tractat i, per tant, és un luxe poder comptar amb tècnics com tu, David. Gràcies. També vull agrair a la Subdirecció de Comunicació i Imatge Corporativa, doncs, tant el grafisme com la part tecnològica, com el suport que ens ha donat per poder realitzar aquesta webinar amb èxit i que tècnicament doncs, tot funcioni com ha d'anar. No? Perquè organitzar actes com els que organitzem cada any a la Setmana Internacional dels Arxius amb els companys de la xarxa d'arxius i companyes de la xarxa d'arxius municipals també és una de les tasques dels arxius. La divulgació, la gestió documental i del patrimoni documental contribueix a que apropem els arxius dels ciutadans i dona sentit a les nostres funcions, a més de que fa més transparent l'administració i més dinàmica la societat. Per això us vull animar i us volem animar a que seguiu la resta d'activitats que hem programat per aquesta Setmana dels Arxius, l'exposició virtual sobre el cinema que ha produït l'Oficina de Patrimoni Cultural i que s'inaugura demà,
les visites presencials als centres d'arxius de la Diputació de Barcelona o la segona part del vídeo d'un viatge per la història del patrimoni documental comptant que ja va veure ahir la primera part. No vull allargar més, perquè estem una mica fora de temps, només agrair a tothom la vostra participació i estem a la vostra disposició pel que calgui. Gràcies.